I aquesta nit els havíem dit ja, amb nosaltres està Uri Sabat. Bona nit. Bona nit, com estàs, Miquel? Com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Estem contentíssims de tenir-te perquè feia molt de temps que no ens veiem. Moltíssim. Quan va ser l'últim cop? Mira, jo crec que l'últim cop va ser en una festa, Miquel, tu estaves... No, perdona. No. Va Va ser una festa que ens vam veure, però també... Portava roba? En aquell moment sí, perfecte, després ja em jo quedo tranquil·la. la vaig perdre, ja no sé, però la història és que després ens vam veure a Telecinco, Sí, que jo estava fent un programa 4, que era fantàstic aquest programa. que es deia Hazte un selfie Sí. amb l'Adriana Benia i tu estaves a Ana Rosa i pel matí, doncs... Com ha passat el temps, Com ha passat el temps. I com t'ha canviat la vida. O sigui, tu has Sí. trobat ja una parella estable, Sí, tio. després de rodar molt. He colgado las botas ya estoy ya con mi mujer. Estàs a la teva dona. La meva filla. Has sigut pare? Sí. Quants anys té la nena? 2 anys. 2 anys Dos ja anys. té. Sí. Déu-n'hi-do, eh? I és meravellós, és a dir, em va passar tot molt ràpid, perquè jo la meva dona la vaig conèixer en una entrevista. Jo estava als 40 Sí. i van venir elles DJ, i va venir ella amb la seva germana. Elles són un grup de DJs, elles són australianes, i van venir a l'entrevista. I llavors, bueno, li van fer l'entrevista, tal, va haver-hi un rotllo que flipes, superguai i tal, jo pensant, aquesta tia és brutal. Les dues són bessones, és a dir, són molt iguals, però jo no sé per què em vaig començar a quedar amb ella, no? I total, lo típic, després de l'entrevista ens vam fer una foto i la vaig penjar a Instagram. I llavors ella, per Instagram, m'envia un missatge i em diu, vente al bolo esta noche. Ella té 1,5 milió de seguidors a Instagram. Sí. Només, no? Sí. Sí, bueno, és brutal, ella. I llavors jo no hi vaig anar. Jo no vaig anar al bolo aquella nit. No hi vas anar? No hi vaig anar perquè el dia següent tenia, no sé, m'havia d'aixecar d'hora, tenia un rodatge o no sé què, a les 8 del matí. El látigo de la indiferencia. El látigo de la indiferencia. Veus? No, però... Claro. Mira. No, i em va enviar un missatge després i em va dir no has venido, tal, no sé què. Llavors vam començar a xerrar i de col·legues. I va passar el temps, perquè ja estàvem viatjant sense parar i tal, no sé què, i a l'estiu, això va passar al febrer, i a l'estiu jo vaig anar a Eivissa, estàvem fent un event a Eivissa i ens van convidar a molta gent, no? Gent de la tele, tal, actors, i jo estava allà. I elles punxaven a l'event, era a Ushuaia i estàvem allà. I llavors jo els dic als meus col·legues, tío, que yo conozco a las DJs que son la hostia, son súper buena gente, nos lo vamos a pasar genial, salimos de fiesta con ellas, tal. I li envio un missatge i li dic, oye, que estoy aquí en Ibiza, nos vemos esta noche, i em va posar, vente al bolo esta noche. I entonces sí que fui. Clar, després tu vas a Ushuaia, però és que després ja arribes per la porta tan gran que dius, jo els tinc tan quadrats que pujo a l'escenari i fins i tot punxo. Anem a veure la Luri en acció. ¿Qué tal? Vamos a ver fuerte. ¿Os acordáis de esto? Qué bonito, Qué nostàlgia. Cuando podíamos salir, quan podíem sortir. Home, tenim tots llàgrimes als ulls, eh? Mirant les imatges estan No, tots però a veure, així. tu no hauries de plorar perquè el Luri t'ha obert un món de possibilitats que és qualsevol entrevistat pot tirar-te la canya Mira. i pots acabar tenint parella. M'agrada. Punt número 1. I un fill o una filla, I com un- jo. Això ja no m'interessa vale, tant, vale, això ja vale. no. Home, però per què no? Hi ha una anècdota molt bona d'això, i és que aquell dia nosaltres punxàvem, però també punxava Paris Hilton. Estava a la festa. I estàvem al backstage amb la Paris. Sí. No, és molt col·lega de la meva dona, rotllo, ara han fet un podcast juntes que sortirà dintre de res, i acaben d'estrenar una cançó amb ella. Total, que estàvem allà al backstage i la meva dona allà amb la Paris, i ella és l'hòstia, ella és superdivertida, portava unes ulleres així i anava amb un pedal que no s'aguantava. I jo li deia, Paris, eres maravillosa, me encantas tal, y haces súper buen aspecto. Y em diu ella, es que tengo la piel de unicornio. Ah, Y yo, tengo la piel de unicornio. ¿qué es la piel de unicornio? Y digo, da igual. ¿No I te se'n va. desveló el tratamiento? No me dijo nada, pero realmente es veia molt... És una tia com... Que dius, hòstia, està Paris Hilton, saps?
té molta presència. Després parlarem de moltes altres coses, però sí que és veritat que ara estàs en un projecte també que t'entusiasta, perquè tu des de fa anys ja ets molt esportista. Sí, molt. Inclús has protagonitzat portades de Men's Health, però ara estàs en un projecte que té a veure amb tot el que sigui córrer. Sí. Tu que ets un gran esportista també, ho sabràs. Des de quan? Però com pot ser que jo en ens aquest tio coneixem. l'hagi vist 2 vegades a la meva santa vida i em tingui més clitxat que la meva mare? Mira, M'ho pots perquè explicar? tenim una molt bona amiga en comú que es diu Però, Bea Chivena. perdona, et vaig a dir una cosa. Perquè notis la No, que estàs molt bé, la- estàs superbé. No, ara sí, he perdut 12 quilos. És que t'ho anava a dir, estàs molt... No, he perdut 12 quilos. Molt bé. Però... I que et vaig veure l'altre dia a Ana Rosa, perquè nosaltres pel matí a Levántate i Cárdenas sempre tenim posat la Griso i l'Anna Rosa per veure una mica el que hi ha, i estaves, tio, amb una americana, tal... És que a més he vingut amb una americana i amb un de so blanc perquè estaves tu i sorties superguapo. I dic, me va poner igual. Però clar, el plato de l'Anna Rosa és el que millor està il·luminat del món. Clar, tienes una luz por aquí, por aquí, por tens aquí. llums per tot arreu. Però jo sí que és veritat del rotllo que quan jo vaig venir a estudiar a Barcelona, anava a la universitat i tot deu escoltar un programa que es deia Prohibit als pares, i jo pensava, aquest programa i tal. Els 2 últims anys de carrera vaig estar enganxat cada nit, de veritat. Després parlarem de tot el teu pas per la ràdio i això, perquè ho vas rebentar. Sí, ho vam fer. Però abans, explica'm de la manera que corres. Doncs, mira, el projecte aquest l'estem fent amb el Raúl Gómez, que ell fa un programa que es diu Marathon Man. Ell ha fet no sé quantes maratons, és un tio que, a més, va començar a córrer perquè es va quedar sense feina i de tanta ratllada que portava a sobre, el tio no deia, ostres, estic a casa, no faig res i tal, va començar a sortir a córrer. I d'això ha fet la seva professió. Ell és periodista i runner. I ara estem fent un projecte amb Campofrío que es diu Corredores de Valientes i que es tracta de fer... Hi ha tres etapes, no? Una que la fa la Sara Escudero, que és fer 10 quilòmetres. La del mig, que és fer una mitja marató, que la fa la Marian Hernández, que a més la fa amb la seva filla amb un carrito. Que bo. I l'última, que és fer un trail de muntanya de 60 quilòmetres, que el faig jo amb el Raúl. Anem a veure Corredores de Valientes. Sí, una locura. El Correcaminos es un personaje que me fascina. Es veloz, inteligente y audaz, igual que los integrantes de nuestro último equipo, Uri Sabat y Paula Bueno. Ellos corren habitualmente, son constantes y disciplinados. Se han propuesto correr más de 40 kilómetros de trail. ¿Habéis hecho alguna vez algo tan épico como esto? A ver, lo más épico que hemos hecho tú y yo, que estamos en el mismo equipo, es ser padres primerizos. Después he hecho un par de maratones. Déu meu, Sí. Jo crec que els teus pares els dies donen més disgustos o més alegries? No, alegries. Sí? Sí, Però jo- quan t'escoltaven dir les barbaritats aquestes per la nit, Clar, tota la vida aquesta que tu has tingut de teenager, adolescent, que ha sigut Que ha heavy... allargat l'etapa tot el que va poder, eh? No, i ho allargaré fins que pugui, però sí, la història és que jo vaig començar a la ràdio a Flashback quan tenia 20 anys, amb el Josep Lobató, i fèiem un programa que, clar, no ens pagaven res, i no teníem por a res, no ens importava res, llavors vam dir, anem a passar-ho bé i a liar-la. No? I la vam liar tant que va funcionar moltíssim, vam fer llibres, vam fer programes a TV3, després va saltar el format a nivell estatal, ens van donar un Premi Ondas, és a dir, tot va començar del germen de dir, no tinc por, vaig a fer el que em doni la gana. No? I la història és que jo, en aquells moments, el meu avi vivia a casa, després va morir, però estava a casa amb nosaltres, i jo me'n recordo que el meu avi em deia, us fotran a tots. Per lo que deia. Però després teníeu una gran legió de fans, o sigui, que us perseguien pel carrer, tot això. Sí, Però a mi per què mai m'ha passat això? T'ha de passar i et passarà. Però si ja he complit ja més anys que tu. No. Sí, tu vas fer amb 20 i pocs. Sí, bueno, però la història és que en aquell moment també no hi havia xarxes socials, llavors era molt diferent. La ràdio, la tele, tot el que nosaltres hem viscut, que som més o menys d'una edat semblant, és molt diferent ara. Nosaltres, per exemple, jo sempre explico aquesta història. No? Estàvem als 40 i venen els típics grups de col·le a veure una mica els estudis i tal. I estàvem a l'estudi McCartney. L'estudi McCartney és l'estudi més important d'Espanya, on veus el sol que surt. Han estat els Rolling Stones, han estat Bono, U2, ha estat Coldplay, Rihanna, tothom. I els xavals entraven a dins i era com,
teníem a la paret un d'això de los 100.000 suscriptores de YouTube. Entraven a l'estudi i deien, hòstia, mira, la placa de YouTube! I els era igual tot, saps? Llavors, tot això ha canviat tant que en aquells moments va ser possible aquest fenomen, però ara és un altre fenomen, que és el fenomen de les xarxes.